Bé, fet el canvi d'escenari, per concloure la jornada sobre Gironella, una ciutat, un temps i una literatura, podríem acompanyar-nos d'un historiador. També podríem haver escollit acompanyar-nos d'una persona que hagués conegut personalment i hagués tractat a la persona, en Josep Maria Gironella, d'algú que ens parlés de la ciutat de Girona. Hem decidit portar-los a tots tres. Quim Nadal té la paraula. Bé, moltes gràcies. Jo també agraeixo al Josep Maria Pérez Collados i al Jordi Canal l'interès que van demostrar, efectivament ja fa més d'un any gairebé, per un matinal d'aquestes característiques parlant de Josep Maria Gironella. Ho vaig trobar una bona idea i m'hi vaig apuntar de seguida. I al fil de les intervencions que heu fet els ponents d'aquest dematí, José Carlos Mainer i els membres de la taula, deixeu-me fer algun comentari de caràcter previ suggerit per vosaltres. El primer de tot, i en relació a aquesta carta tan interessant d'en Josep Maria Gironella sobre com valorarà Girona, que és una de les coses que se'm demanava, la recepció de la seva obra a la ciutat de Girona. Bé, ni monument ni cadafal. Ni un monument ni la guillotina, per dir-ho d'alguna manera, sinó que el pitjor càstig que rep Josep Maria Gironella en relació a la seva obra i a la recepció de la seva obra a la ciutat de Girona és un silenci glacial. La més pura indiferència, aparent. El silenci per resposta. Els pares d'en Xavier, és a dir, les generacions més immediatament posteriors a la postguerra que decideixen ni llegir-lo. I això exaspera en Josep Maria Gironella tota la seva vida. He de dir que quan l'Ajuntament de Girona li dedica un carrer, finalment, és una decisió difícil perquè sabem que prenem la decisió en un context en el que pot acabar sent discutida per alguna de les raons que s'han expressat, bé sigui en Jordi Canal o en Xavier Pla, pel que fa a les característiques més intrínseques de l'obra d'en Gironella, si sí o si no volia recollir l'essència d'Espanya, si sí o si no era fidel a la ciutat de Girona, si sí o si no, insensatament, penso jo, pensaven els gironins, però jo no penso el mateix, si feia o no mal a la ciutat aquesta novel·la. El bé que fa la tetralogia i alguna obra més en la que surt Girona dintre l'obra de Gironella és impagable. I és tan impagable que en l'atzarosa circumstància de la vida d'en Josep Maria Gironella mai la ciutat no va estar en condicions de reconèixer-li i compensar-li el bé que el conjunt de la seva obra havia fet en termes de difusió, estrictament propaganda, de la ciutat de Girona. Però deixem aquí apuntat aquest fet, silenci glacial enfront d'una obra que era una pedra en un mar pla, artificialment pla. De la guerra no se'n parlava, o almenys a les taules d'algunes cases de les famílies burgeses i benestants de la ciutat. I com que no se'n parlava, el sol fet que algú hagués gosat de parlar-ne i a més a més convertir els carrers de la ciutat en protagonistes indirectes, trencava les oracions de totes aquelles famílies que havien fet esforços totals i radicals perquè no se'n parlés. Per A o per B. Després explicaré una anècdota en relació a això. Segona qüestió. Corredor a presència fa la contrapart, uns anys després, però molt pocs, del que seria la reacció més brutal del tradicionalisme catòlic contra la novel·la de Josep Maria Gironella, que és una pseudonovel·la escrita per un capellà tradicionalista, Martirià Brunzó, que amb el pseudònim Miriam del Lago
escriu Los cipreses que maldijo el diablo i que intenta ser la rèplica a Gironella des del conservadorisme radical. I una sola referència, en Gironella, en el pròleg que s'ha citat tant en Jordi Canal, diu: jo vaig entrar en un seminari en el que em van rapar quan vaig entrar, i el Martirià Brunzó, a mi quan vaig entrar al seminari no em van rapar. És a dir, veritat contra veritat es neutralitza. Per tant, és un joc que en Corredor fa la visió republicana i diu és abjecta la visió que pugui donar en Gironella de la ciutat de Girona perquè oblida la pròpia història de la Girona republicana. El Martirià Brunzó, per l'altre costat, diuen en Gironella has fet una novel·la que falseja la història i que, a més, traeix les més pures essències de la tradició catòlica, d'arrel carlina, en el cas del Martirià Brunzó, que havia mamat en la seva família. Encara un altre paral·lelisme suscitat per les vostres intervencions. L'article de febrer del 39 d'en Pla sobre Girona té una contrarèplica en aquesta mena de joc de no citar-se l'un amb l'altre en Gironella l'any 65 a Presència, quan publica aquell article Gerona, ciutat bombardeada, on, passats ja molts anys de la Guerra Civil, intenta descriure un panorama de la ciutat, en part venjança pel silenci amb el que la ciutat ha rendit tribut a la seva obra, intenta dir aquesta ciutat no aixeca el cap, no se n'està sortint, és una ciutat morta com fa 20 anys i comença a passar revista i passar factura a tots els defectes d'una ciutat que efectivament s'assemblava massa per bé i per mal a la Girona d'en Pla de la preguerra, molt més que no pas a la Girona que després hauria d'iniciar un procés de transformació molt radical. Un parell de coses finals respecte a tot el que heu dit. Jesús Portas no només és amic i col·laborador d'en Gironella, és parent, és familiar, i en Jesús Portas, que viuria i pintaria en un pis de dalt de les cases que hi havia sobre el Matadero durant molt de temps i que ara hi ha als jutjats de Girona, és un dels il·lustradors a mà de l'edició de les xilografies gironines que farien Gironella l'any 47 i 48 des d'una editorial que es diu Editorial Josep Maria Gironella. I finalment, José Carlos, de Can Gironella no queda nada, nada porque José María Gironella vendió la casa, pasó a un piso y luego a otro en Arenys de Mar, porque por razones de salud Magda y él tuvieron que abandonar una casa que era muy grande para ir a otra casa en la que hubiese ascensor, donde la movilidad fuese más fácil y donde además pudiesen sobrevivir en unas condiciones económicas nuevas para quien había vivido durante muchos años de los millones, cientos de miles de ejemplares vendidos y que pasó algunas dificultades al final de su vida. Y finalmente, las pastilles de sabó de l'hotel de Jerusalem només havent estat a Jerusalem això es pot entendre. I és que a Jerusalem aprens a considerar un autèntic escàndol en Tierra Santa, que, per exemple, el forat de la Creu del Calvari està dintre d'una església en el que 3 ordres religioses diferents de catòlics es disputen l'explotació comercial de l'espai i ho fan substituint-se per hores els uns als altres. Arriba un capellà ortodoxe, desplega una alfombra i durant 3 hores el calvari és d'utilització ortodoxa. Enrotlla l'alfombra, se'n va i arriba un capellà catòlic romà que explota. És a dir, els llocs suposadament sants de la religió catòlica, en Terra Santa, més aviat necessites molta fe, sobretot en determinats llocs, per acabar-t'ho de creure en profunditat. Però, clar, i amb això acabo el tema de Jerusalem,
La primera vegada que hi vaig anar, un guia argentí ens recull a l'aeroport de Tel Aviv i passant pel Xaragall, que és un lloc on hi ha uns penya-segats i un congost molt estret que s'enfila cap amunt i on hi ha ple de tancs de les diferents guerres com a mostra del que havia patit el poble d'Israel, i diu, pugem cap a Jerusalem. Diu, pugem en un doble sentit. Efectivament, pugem topogràficament perquè respecte a Tel Aviv o Haifa, Jerusalem està en una plataforma molt més elevada, uns quants centenars de metres respecte al nivell del mar. Però no és això el més important. Pugem cap a Jerusalem perquè és un estadi superior d'espiritualitat i civilització. Jo m'ho mirava amb un punt d'ironia fins que em vaig entrevistar amb el carismàtic i famosíssim alcalde de Jerusalem, Teddy Kollek, i li vaig dir, escolta, sé que has estat en un viatge secret a Girona i que t'ha agradat el call i que has trobat algun punt de similitud, per què no fem un agermanament entre Jerusalem i Girona? Diu, amic meu, Jerusalem no està agermanada en cap ciutat del món, perquè està connectada directament amb el cel. Per tant, el sabó amb l'etiqueta Jerusalem no és ben bé només un joc de la fantasia desbordant del Josep Maria Gironella, sinó que, a més, jo crec que hi ha aquí algun element. Però bé, la primera qüestió que jo volia dir és, home, si Girona és avui, en molts aspectes, una ciutat de novel·la, i ho és, perquè d'una forma creixent, l'entorn urbà, la ciutat i la societat que la suporta han anat adquirint aquest paper d'escenari de diverses narracions novel·lades, aquí Gironella hi té un paper essencial que intentaré situar. De fet, Galdós és un referent, després comentaré un moment l'article del professor Fèlix Casella respecte en el primer número de la revista de Girona, però Prudenci Bertrana, Josep Maria de Segarra, fins i tot Santiago Rossinyol, o Miquel de Palol, o Joaquim Ruyra, o, a cavall de dues èpoques, Josep Pla, però és evident que durant gairebé 30 anys, amb permís de Pla, Gironella és, com diu l'Aragó en aquest article de la revista de Girona, l'excepció que confirma la regla. Ara, en aquest número de la revista de Girona, que el que tracta és d'analitzar la narrativa catalana contemporània a les Terres de Girona, que és de l'any 89, catalana, parèntesi, que poso jo, en català. Diu, per tant, Gironella és l'excepció que no podem tractar en aquest dossier, però durant 30 anys és la veu que clama en el desert i que posa Girona en el mapa. I el mateix Aragó ho reconeix i diu, si hem de parlar de narradors contemporanis, no es pot pas oblidar Josep Maria Gironella. En els anys del llarg desert novel·lístic de Girona, ell és l'excepció que confirma la regla. No hi ha cap més escriptor que traspassi durant molt de temps les estretes fronteres locals. I és així, és veritat. Després, Roberto Bolaño, Javier Cercas, Pons Puigdevall, Jordi Arbonès, Maria Mercè Roca, Dolors García Cornellà, Assumpció Cantalosella, Miquel Peirolí, Lucía Graves, Caroline Rowe, Patricia Chaplin, Miquel Fanyanàs, Xavier Coromina, Antoni Puigvert, aneu-hi afegint noms de persones que han convertit o intentat convertir Girona en un escenari de novel·la. Però és evident, i aquest és un punt de referència claríssima, que Gironella és durant molts anys, 3 dècades com a mínim, l'excepció que confirma la regla, en paraules de Narcís Jordi Aragó. Però anem a la biografia del personatge en relació a la ciutat. I en relació a la ciutat, i ell ens entendria si ens escoltés, sic transit gloria mundi. Aquí porto el principi i el final. El principi és una cosa espectacular que per això sol Gironella hauria de figurar amb honor i glòria en els annals de la història de la ciutat, que és aquesta edició de les xilografies gironines, és a dir,
la col·lecció de boixos i gravats dels boixos que la tipografia Carreras va aconseguir acumular i reunir després de comprar els fons de 3 o 4 impremtes gironines i que en Gironella, conscient que el tresor que acabava de trobar entre l'any 45 i l'any 47 era d'una enorme importància, no s'atreveix a fer-ho sol, diu jo faré l'edició del llibre però li encarrego el tractament iconogràfic de la documentació que he trobat en el Joan Amades. I les xilografies gironines il·lustrades en color per en Jesús Portes són aquesta edició, no sé si d'uns 500 exemplars, que li provoquen, si no algun mal de cap econòmic, una certa necessitat de marxar de Girona perquè no se'n surt, es malven l'edició amb un llibreter de Vell de Barcelona i comença a circular de mala manera. Però Joan Amades, conservador del Museu d'Indústries i Arts Populars, xilografies gironines, volum primer, il·lustrat amb 880 xilografies procedents del fons de la tipografia Carreras de Girona, editorial Josep Maria Gironella, Girona, 1947. El volum següent és de 1948, que és una obra monumental que hauria de figurar en els annals de la producció cultural gironina i que devem directament a Josep Maria Gironella, que va tenir el coratge, la valentia en aquell moment de fer aquesta edició que el porta a marxar de Girona, guanyar el Premi Nadal, escriure La Marea i començar aquesta primera trilogia, després tetralogia, que intenta tractar de la Guerra Civil Espanyola. Però insisteixo, aquest és un fet rellevant que, per altra banda, el mateix Gironella, en un article a la revista de Girona, on parla de les xilografies gironines, crec que és aquí, efectivament, xilografies gironines per José María Gironella, i intenta tractar de la pròpia edició, on al final de tot fa justícia a la continuació de la tradició de les xilografies gravats a partir de negatius en fusta de boix, que continua a Girona després de la Guerra Civil, en Jesús Portes, que fa molts boixos de temàtica religiosa i no, i en Joaquim Pla Dalmau, que fa molts boixos d'iconografia popular de les festes de la ciutat i que acaba convertint en la base d'un llibre que es diu Estampa Popular Gironina, que ara l'Ajuntament de Girona ha reeditat. Però, si les xilografies gironines són al principi, això és al final, en un cert sentit, perquè, com l'au fènix, probablement d'algunes cendres o de l'arxiu municipal en ressorgirà una recuperació de Josep Maria Gironella. Però això són 3 euros a les voltes de la plaça del Gra o plaça de Sant Francesc de Girona fa 3 setmanes. Juan Ramón Masoliver, Guía de Roma e Itinerarios de Italia. Ediciones Ariel, Barcelona. A Magda i Josep Maria Gironella, dolgut que no em volguessin com a guia en llur anada a Itàlia. Joan Ramon, 1951. 3 euros. L'agència de viatges Gironella acaba amb el retret del Joan Ramon Masoliver. No acaba. Acaba a les meves mans, molts anys més tard, unes quantes dècades més tard, després del retret d'en Joan Ramon Masoliver a Josep Maria Gironella per no haver-lo volgut en el viatge a Terra Santa que ell havia fet i que després convertiria no en un sinó en diversos llibres sobre aquesta qüestió. Clar, el personatge, i en fi, és molt agosarat parlar del personatge davant d'una seva germana que el devia conèixer molt més que nosaltres, però el personatge té una biografia una mica dual entre plaent i turmentada. En una carta que em va fer en els últims anys de la seva vida, em firmava en Papet de Darnius. En Papet de Darnius. Nascut a Darnius l'any 17, mor a Arenys de Mar l'any 2003.
i dedica tota la seva vida a escriure llibres, uns en base a Girona però no només sobre la Guerra Civil, uns altres sobre viatges, Xina, Japó, Àsia, Jerusalem, en fi, la volta al món, uns altres que són de factura d'encàrrec però que tradueixen alguna de les seves obsessions, Déu i Franco, 100 españoles y Dios, 100 españoles y Franco. I desenterra, a través d'enquestes a diversos personatges, una qüestió que té una certa importància. I després, una introspecció total, Los fantasmes de mi cerebro, o aquest intent de diàleg on Girona reapareix amb una intensitat relativa a les cartes, en el llibre que són Cartes a mi padre muerto i Cartes a mi madre muerta. Amb 10 i pico d'anys de diferència, són dos llibres que efectivament denoten una preocupació i una recerca del que representa tota la seva vida. Marcada per un fracàs econòmic inicial, les xilografies, que és un èxit editorial manifest, vist amb òptica d'avui, i marcada per un fracàs literari final, que és que a partir del moment en què passa allò que deia, no sé qui ho deia, el Gràcia potser, que comença a irrompre una nova generació d'escriptors que, a més, reviuen aquí, acollits per la societat d'aquí, l'exili d'allà, perquè molts acaben venint a viure aquí, perquè han de marxar o d'Argentina o de Colòmbia o de Perú, i estan marcats per un cert instint revolucionari, i aquí troben una acollida a un tipus de gent que fa cultura literària des de Barcelona, però fonamentalment en castellà, i que a l'altre costat de l'univers Lara situaríem al voltant del Carlos Barral, el Sergi Barral, el Josep Maria Castellet i tota la gent que repescava autors llatinoamericans des d'aquest món editorial. I això és una qüestió que segurament tampoc no ha estat prou explorada i valdria la pena explorar. I finalment hi ha una última obra molt directament dedicada a Girona, que és aquesta El Apocalipsis de l'any 2001, en el que tracta dels jueus de Girona i del que representa la seva peripècia vital, en la que ell intenta una recuperació de la ciutat d'una manera diferent de com l'havia tractat en Los Cipreses i en el Millón de Muertos i Estallado la Paz. Pel que fa a la recepció de Gironella a Girona, ja he dit que és una recepció en molts aspectes glacial, però que provoca la reacció, 1, de mossèn Martirià Bronsó des del tradicionalisme catòlic, 2, aquest article d'en Fèlix Caselles, que ara comentaré, i la percepció que l'Antoni Vilanova, en una crítica que fa a Los Cipreses creen en Dios a Destino, acaba captant i diu: és impossible que la ciutat de Girona dels anys 30 i 40 pugui ser conceptuada com l'univers que representa tot el conflicte. És massa petita, és massa especial, està massa enganxada a una realitat concreta i a un territori concret i a un fet cultural concret, com perquè es pugui acabar convertint en paradigma de tot el que representa la brutalitat d'aquest conflicte. L'univers de la Guerra Civil i la preparació d'aquest univers de la Guerra Civil no cap a Girona, bé a dir l'Antoni Vilanova, reprès per el Fèlix Caselles en aquest article que ara comentarem. De fet, què li passa? És massa iconoclasta des del punt de vista de la dreta. Havia remogut unes aigües quietes que ningú no gosava tocar. Produeix una sacsejada als tabús de les taules endreçades de la burgesia local i produeix un cert rebot del món clerical de dretes per irreverent i d'esquerres, del món de la dreta per irreverent i del món de les esquerres perquè el considera una aproximació superficial i massa de dretes i massa espanyola el que representava la Guerra Civil.
Pel món catalanista, per les esquerres, pel catalanisme tenia el defecte de ser massa condescendent i alhora tenia un defecte que el temps engrandiria injustament, però que en Gironella contribuiria a engrandir. Estava escrit en castellà. No era cap problema pels anys en què ho va escriure, però es converteix en un problema afegit quan en Gironella es converteix en un dels instruments, l'any 67, del Premio Inmortal Ciudad de Gerona, que havia de ser exclusivament en llengua castellana. I això provoca la gran reacció de l'esquerra progressista de la ciutat o del món liberal i catalanista, que diu, s'ha acabat, hem de fer un premi de novel·la en català, i apareix el Premi de Novel·la Prudenci Bertrana. De tal manera que el ramat que es produeix l'any 1967 produeix, d'una banda, la consideració que en Gironella era un escriptor massa vinculat a les instàncies oficials, que no era veritat, i per altra banda marquen el punt àlgid del declivi entre l'escriptor, del declivi de les relacions entre l'escriptor i la ciutat. Després, passat el temps, seria recuperat, primer pel Rotary Club com a membre del jurat del Premi Manel Bonmatí, després pel Diari de Girona amb els seus articles i finalment es produiria una recuperació institucional. Des del meu punt de vista, la ciutat no es podia permetre el luxe de prescindir de cap dels actius que permetessin trencar la presó de paper local que feia que les coses passessin en aquesta ciutat, només Girona endins, però mai Girona en fora. Si en Gironella ens permetia alguna cosa era justament veure la ciutat des de fora amb ulls de fora. Tot i que era un senyor que havia viscut aquí, havia nascut a Darnius, però havia passat pel seminari i havia justament trobat determinats personatges que li havien fet la vida impossible, que és el que el porta a alguna de les, des de l'òptica o d'en Fèlix Caselles o de mossèn Martirià Bronzó, d'alguna de les injustícies que la dreta li recrimina que comet en judicis massa frívols o massa superficials en la seva novel·la. Però, en el fons, el carrer Josep Maria Gironella, que avui és un carrer clandestí, amagat per les màquines de la construcció de l'AVE, quan es recuperi no serà un monument, no serà un cadafalc. Nosaltres hi vam plantar 8 xiprers com l'única referència remota entre la novel·la que l'havia fet famós i el carrer que volíem que la ciutat li dediqués, i jo li he recordat a l'alcalde que quan torni a recuperar la seva vialitat i la seva estructura clàssica, el carrer Josep Maria Gironella estaria bé que tingués uns quants xiprers, simplement com un element per estimular la memòria d'aquells qui a dia d'avui no saben absolutament ni qui és el Josep Maria Gironella. Anem un moment a Fèlix Caselles i després algun testimoni de caràcter personal. El Jordi Canal ha estat a punt de trepitjar-me el que jo us volia ensenyar, però esclar, ell no us ha ensenyat, només ho ha citat. Això és el número 1 de la revista de Girona. Això és el número 1 de la revista de Girona, molt, molt, molt ben editada. Any 1, primer semestre de 1955, número 1. I, a part de l'editorial, obre aquest número un article d'en Fèlix Caselles Casademont, professor normal i de l'institut durant un temps, titulat justament Gerona, Galdós i Gironella. I sense que hi hagi un judici sever perquè el professor Caselles li reconeix una certa aportació, com diu literalment, diu, otro fuera el problema en el terreno de la literatura catalana, pero en castellano solo Gironella eleva el nombre de Gerona al primer plano de actualidad y vida literaria. I de fet compara Galdós i Gironella i diu, home, entre el Galdós i el Gironella tot Galdós és pura fantasia i no va estar mai a Girona,
només el Joaquim Almeda li enviava dades sobre com era la ciutat, però no se la coneixia de res, i en Gironella fa una novel·la sobre Girona, ho diu en el pròleg, és novel·la, no és història, però com a mínim, en la memòria, i aquella carta on pregunta tantes coses ho demostra, hi ha un rerefons de la ciutat que coneix bé. Pérez Galdós, para escribir su obra Gerona, tenía el problema de lo distante y desconocido. Gironella, cuando decide escoger a nuestra ciudad como lugar central de su monumental obra, lo hace sin duda impulsado, además de los motivos explicados en su prólogo, por el perfecto conocimiento que de la ciudad tiene. En ella ha vivido los años que va a novelar, pero lo que indudablemente representaba una facilidad tradúcese también en dificultades. ¿Podrá ser el novelista serenamente objetivo e imparcial al retratar el ambiente de su ciudad? Y eso es lo que no supo o posiblemente no quiso ser. Sin referirnos a su valor como novelista ni al mérito literario que a su obra queremos darle y que de hecho le damos y admiramos, Gironella en su novela ha abusado de la libertad que al artista se le concede en la ejecución de su obra. No ha podido sustraerse, por una parte, a la tentación de criticar con dureza, pese a la objetividad aparente, lo que pudo disgustarle personalmente o lo que fue motivo de sus antipatías. Así, cualquier gerundense ha podido descubrir entre sus entes ficticios personajes verdaderos que en nuestra ciudad han vivido o viven todavía. Por otra parte, ha mezclado la realidad física de nuestra Gerona con inexactitudes incomprensibles en quien también la conoce. Ello ha hecho que en Gerona los cipreses creen en Dios haya sido desde el primer momento no silenciada, como el propio autor decía desde el español, sino comentada desfavorablemente. Pero el comentario desfavorable no fue ni es motivado por la calidad de la obra, no por antipatías al autor, como también en la citada revista él mismo decía, sino por las inconsecuencias que en aquella se encuentran, dejando las directas y no siempre favorables alusiones a personas o instituciones, hay la desfiguración del ambiente o clima gerundense. Però esto último és comprensible. En fi, després segueix, però, en qualsevol cas, aquesta és una de les poques referències a l'obra de Gironella que el que intenta és explicar. El Gironella es queixa del silenci i el Caselles diu no, no hi ha silenci. Hi ha una valoració negativa de l'obra en segons quins ambients que en parlaven sense haver-se-la llegit perquè havien decidit que no la volien llegir i que els molestava directament que hagués obert el meló d'un tema del que no se'n podia parlar. Vaig a l'anècdota que us deia. Amb motiu de la publicació d'una novel·la recent, que jo conec bé, el meu pare un dia arriba a casa i diu en tal, no posaré noms, no està gens d'acord amb la forma com es tracta aquest episodi de l'any 36. 36-39, però fonamentalment dels 6 primers mesos dels comitès de l'any 36. I jo dic, però què passa? Diu que no és exacte que el matessin, aquest personatge, per raons X. I salta la meva mare i diu, a Girona tothom sap per què el van matar. Dic que sí, si no ho has explicat mai. I per què el van matar? Diu, perquè era el president de la central lletera. El president de la central lletera. I a mi se m'obren els ulls perquè jo en aquells moments estava preparant la conferència que m'havia encarregat el Xavier Torres sobre la República i la Guerra Civil a Girona en el cicle de conferències del govern de la ciutat. I, efectivament, la central lletera és motiu d'un conflicte brutal. Perquè quan, per raó d'higienització de les llets que es venien pel consum domèstic, l'Ajuntament de Girona decideix promoure la construcció d'una central lletera i ho fa, tot i que el projecte venia d'abans, l'Ajuntament de la Lliga, de l'Ajuntament conservador regionalista de l'any 34, fa un reglament que dona prioritat als vaquers del terme municipal de Girona contra els de fora. I són els de fora que aprofiten
els primers mesos del 36 per fer alguna d'aquestes atzagaiades. Té molta mala llet, però és així. Simplement perquè s'entengui fins a quin punt planava una llosa de silenci sobre el que Gironella intentava aflorar d'una forma radical. Ara, és veritat, i acabo amb unes quantes cartes que em va escriure, per veure com ell es dol al final de la seva vida del maltracte rebut de la ciutat i com li hauria agradat que finalment la ciutat l'hagués reconegut com ell creia que es mereixia. Primer, una carta des d'Arenys de Mar, del 6 de maig de 1998, on em diu: «Querido amigo, tengo que pedirte un favor. Me he embarcado en una aventura literaria difícil y necesito documentación. Novela que discurre íntegramente en Gerona. Vuelvo a los orígenes. En el barrio antiguo, en el Call. El protagonista es un judío, problema central. La eutanasia, problema polémico. Y necesito conocer a fondo la vida de los judíos de antaño en Gerona, en Isaac el Sec. He llamado a Mirambell y me ha dicho que en el ayuntamiento tenéis 2 voluminosos tomos sobre el tema. ¿Podrías conseguirlos? ¿Podrías, por favor, enviarme estos 2 tomos? Pagaría lo que fuera, a ser posible contra reembolso a través de Segur. Esto me salvaría. ¿Es pedir mucho? Sin esto no puedo enfrentarme con el tema. Con solo apuntar el tema he firmado contrato con Editorial Planeta y con editoriales francesas, italianas y alemanas y posiblemente lo firme con Estados Unidos. Gran propaganda para la ciudad de nuestros amores. Dime algo, por favor. Hemos cambiado de domicilio, como verás por las señas arriba indicadas. La torre de Arenys de Munt, demasiados escalones para Magda y su artrosis, y demasiado solitaria para 2 viejecitos y, sobre todo, demasiado grande, 265 metros cuadrados, sin contar terrazas y jardín para 2. Teléfono tal. Amic Nadal, por poco que puedas, hazme este favor, acabo de cumplir 80 años, son muchos, la carrocería me falla, pero la cabeza me funciona como antes. Després, una altra carta. Estimat alcalde, Quim o Quimet para los amigos. En una vieja carpeta he encontrado este texto que te adjunto. No es nada del otro mundo, afortunadamente, pero cumple su función. Siempre que puedo exporto Gerona y más la exportaré cuando calculo que para la próxima Navidad haya puesto la ansiada palabra fin a mi novela. Gerona, el alcalde con el nombre cambiado, etc. Novela que se titulará El Apocalipsis, que tendrá alrededor de 800 páginas y que me publicará Planeta con alarde publicitario si cumplen lo prometido. Y ahora una sugerencia, querido Quimet. Como sabes, llevo años publicando un artículo dominical en el Diario de Girona. Estimulantes cartas de lectores gerundenses me ayudan a proseguir y la pregunta que con imperdonable egoísmo te formulo es la siguiente. ¿No cabría la posibilidad de recopilar en libro estos artículos? ¿El ayuntamiento, la diputación u otro organismo que hiciera de mecenas? ¿Existe en Gerona alguna fundación con posibilidades de convertir en realidad mi proyecto? Un libro mío en catalán. Naturalmente yo escribo dichos artículos en castellano y me los traduce no sé quién. Es lamentable, Quimet, lo confieso. Intento escribir en catalán y no me sale. Me falta vocabulario. Vergüenza, vergüenza, puesto que nací en el Ampurdán. Menos mal que, según me dijeron un día Pemán, Laín Entralgo y Torcuato Luca de Tena, mi universo mental y emocional, para usar una frase cursi y pedante, grata a muchos escritores madrileños, es catalana al 100%. Ello me consuela. Després, en una altra carta, ja del mes d'abril de l'any 2000, comença a negociar el traspàs dels seus papers a l'arxiu municipal, papers i o biblioteca, y diu, yo qué puc aportar, la base fundamental, por supuesto, son mis obras y haber contribuido con ellas al conocimiento de Girona. Pero además tenemos varios manuscritos, nuestra biblioteca, unos 3.000 libros y una modesta colección de autógrafos, fotografías, diplomes, etc., que finalment acabarien arribant a l'arxiu. 12 d'agost del 2000. Escriu a mà i s'atreveix en català. Benvolgut Quim Nadal, avui fa 54 anys que la Magda i jo ens vàrem casar. Ens ha semblat una diada oportuna per a manifestar-te per escrit el nostre agraïment. T'has portat com un amic, és a dir, com un senyor. Mai t'arrepentiràs d'aquest gest imaginatiu.
Les malalties han destrossat la nostra vida. És la llei. Que els déus i Sant Narcís et beneeixin a tu i als teus. Quan sigui alcalde, diu ell, quan sigui alcalde, posaré el teu nom a un carrer de Girona. I mentrestant, 54 abraçades. Estimat Joaquim Nadal, 14 de juny de 2001, acabo de posar la paraula fin a la meva novel·la L'Apocalipsis. 570 folis, la meitat passa a París, l'altra meitat a Girona. Hi ha molta Girona vella, molt de call, molt d'alcalde. Ha estat un esforç titànic, embolic pel mig. Te'l dedico a tu amb l'agraïment. Planeta la publicarà a la tardor. Per què te'n vas de Girona? És com si la ciutat es quedés sense el pont de pedra. Una abraçada, Josep Maria Gironella. I finalment, me'n salto unes quantes, que són de caràcter més personal. Segueix donant voltes a la biblioteca i a la possibilitat de trobar alguna compensació econòmica per tot plegat. I finalment diu: benvolgut Quim, 1 d'agost de 2002. Perdona que te escriba en castellano. Perdóname una vez más, mea culpa. Pero mi catalán escrito es impresentable, mea culpa una vez más. Solo quería decirte que tu gestión cerca del ayuntamiento, jo feia 5 mesos que havia plegat d'alcalde i em demana una última gestió amb l'Anna Pagans i l'arxiu. Ha resultado bastante positiva. Vino a casa el amigo Boadas con su insólito bigote y después de inspeccionar mi archivo personal me hizo una oferta que está lejos de lo que yo hubiera deseado, pero que tampoco es rechazable. Se fijó únicamente en los documentos. Dejó aparte mis 4.000 libros sobre los cuales tiene opiniones curiosas y tal vez divertidas. Ninguna biblioteca, abro cometas, ninguna biblioteca se interesa por adquirir libros y además los libros están destinados a desaparecer. De modo que legaré al ayuntamiento mis carpetas con documentos personales, algunos originales de mis obras, autógrafos y demás. Total, gracias por tu gestión, por tu interés como siempre. Reitero la dedicatoria que imprimí en el Apocalipsis, que poco a poco va abriendo pasos, auspiciado por el entusiasmo que la obra ha despertado entre varias personalidades encabezadas por Rebello de Toro y el académico Fernando Lázaro Carreter. Otro tema, y acabo aquí. Acabo de leer la entrevista que el Diario de Girona publicó acerca de tu padre. No sabía que fuera un tan convencido franquista. Tiene gracia la cosa. Yo lo fui, pero dejé de serlo hace muchísimos años. Y no veo que actualmente en el país haya mucho orden. Muchas gracias.